Bé, aquestes imatges que veieu són precisament del Congrés de la UGT de Catalunya, en el qual se m'hi ha convidat com a president de Convergència i Unió, i aleshores jo bàsicament he fet una reflexió, que és una mica la que es fa també a nivell de tot el país, no? I és que si Espanya i Catalunya lideren l'atur a tota Europa i a tot el món desenvolupat, vol dir que aquesta crisi que es diu que és global, a casa nostra té no només les arrels que venen de fora, sinó també les arrels que tenim a dintre, no? I que, per tant, doncs, quan un país, quan una societat destrueix llocs de treball com el que més, vol dir que aquesta mirada crítica sobre ell mateix l'ha de poder fer i l'ha de saber fer. A Espanya es fa ara un discurs, i a Catalunya també, de que no retallaran els drets socials. Això és el que es diu sempre, no?, per part del govern socialista a nivell espanyol, el govern tripartit de Catalunya. I la realitat és que quan es destrueix ocupació d'aquesta manera, quan es perd la feina d'aquesta manera, quan s'és campió de l'atur, no es pot dir que no s'estan retallant els drets socials, perquè un dret social fonamental és poder treballar. I si estàs treballant, mantenir la feina, i si no la tens, poder-la arribar a tenir. Per això jo crec que aquesta, torno a dir, mirada crítica sobre nosaltres mateixos l'hem de saber fer i hem d'intentar entendre que una part del que està passant no és el que ve de fora, com algunes vegades es diu, sinó que és també els nostres propis dèficits interiors. I aquí és on jo crec que sindicats com la UGT de Catalunya, partits com Convergència i Unió, patronals, una mica el món social de Catalunya, etc., no cal dir els governs, han d'intentar començar a fer bé els deures perquè algun dia puguem dir, no massa llunyà, que aquesta forta destrucció de feina a casa nostra no només s'ha aturat, sinó que es recupera ja, de cara al futur, una major dinàmica d'un model de creixement econòmic que realment ens sigui més propi. Gràcies per les paraules de reconeixement.